Moltes gràcies i gaudiu del concert. Diu el diccionari que estrenar és fer ús per primera vegada d'una cosa que no ha estat mai usada per ningú. Com aquelles bambes vermelles de quan eres petit, les que et feien córrer i saltar més que ningú. O això és el que et creies fins que a l'hora del pati t'avançava per la dreta qualsevol impresentable. O el primer dia d'escola, amb aquelles llàgrimes de cocodril que et regalimaven galta avall, un vestit nou, l'olor de cotxe acabat d'estrenar, o quan et donen les claus de casa teva per primera vegada. Si parlem de música, que ja sabeu que ens agrada, el primer instrument, la primera audició i també, és clar, la primera errada en una audició. L'estrena d'una gran composició o, simplement, l'estrena d'una composició. O fins i tot, l'estrena d'una composició horrible. Sigui com sigui, totes elles tenen aquella il·lusió, impaciència i nervis que sempre acompanyen les primeres vegades. Com avui, que estrenem aquest concert de Nadal. Una estrena, m'aclareix el diccionari, és la primera representació, execució o projecció pública d'una obra teatral, musical, cinematogràfica, etc. Vet aquí, doncs, un concert farcit d'estrenes. Benvinguts a Estrenes. Bona tarda. Algú dels aquí presents se li ha passat pel cap en algun moment que després de 2 anys d'aturada per culpa de la Covid no tornaríem a trepitjar escenari per Nadal? No. Res més lluny de la realitat. Som aquí. Hem tornat. És veritat, us ho haig de dir, que hem acabat cansats. Hem acabat una mica trasbalsats i fins i tot bojos en alguns moments. Però hem tornat. Hem tornat amb l'energia, amb la il·lusió i també amb els nervis del primer dia d'estrena ja fa més de 15 anys. Ja heu sentit, la veu en off ens ha dit, que avui sentirem música nova, estrenes. I també segurament veureu alguna cara nova per l'escenari. Però hem de ser molt conscients que si avui som aquí i som el que som, és gràcies a l'experiència, al treball, a la feina ben feta de molts i molts anys. Gràcies als que hi seran aquí dins. Gràcies als que sou allà fora. Gràcies als d'allà dalt. Gràcies al d'allà dins i a baix. L'experiència, el treball ben fet, l'esforç ens fa ser el que som i ens fa afrontar qualsevol món nou que ara ja sabem que se'ns pot presentar sense avisar. Gaudiu de l'espectacle, de la música, però no oblideu que som cultura i educació. A gaudir! Comencem amb una estrena molt especial. Històrica, diria jo. Estrenes històriques. 20 d'octubre de 2022. Granollers. Aquesta història comença quan un alumne de primer estava regirant la biblioteca de l'escola. Buscava un llibre erudit sobre història de la música? No. Buscava un Mortadelo i Filemón. De sobte, entre els llibres, uns vells papers polsegosos van cridar-li l'atenció. La notícia no va trigar a escampar-se. Primer, entre els passadissos de l'escola, però ben aviat aquells papers ja eren notícia arreu del món. I no m'estranya. Acabaven de descobrir la 10a simfonia de Beethoven. A la partitura hi havia unes anotacions de cal·ligrafia feble i tremolosa que deien el següent. Jo, Beethoven, en el meu llit de mort,
us entrego amb solemnitat la que considero com la més perfecta de totes les meves simfonies, dedicada al més perfecte dels instruments, la guitarra. Aquesta obra corre el risc de ser profundament incompresa pel públic. Però no és per l'espectador del nostre temps, sinó pel públic del futur, el del segle XXI. És per això que he reduït radicalment la seva durada per adequar-la a la gairebé nul·la capacitat d'atenció d'aquests eventuals espectadors. Uns 3 minuts, o com ells en diran, un tràiler de Netflix. Però, això sí, no he renunciat a cap dels tradicionals moviments simfònics. En ella, l'espectador hi descobrirà un resum dels meus èxits més rotunds adequats als gustos postmoderns. Yeah. Come on. La Beto Papi, Amal Danilo. Come on. Beethoven, yo soy bro, el que tiene mejor flow, que ni Mozart ni Vivaldi me gana con do mi sol. Y aunque esté un poco sordo, no necesito más flow. Yo ya tengo en mi cabeza las notas de mi canción.
M'he estrenat molt bé a la piscina. Vaig estrenar trobant el tió. Vaig estrenar la classe de segon. És la primera vegada que he estrenat un piano. M'ha agradat molt un dia que hi vaig anar a futbol. Vaig anar al camp amb la meva mama i amb la meva família. Jo estic a punt d'anar a Castellar de n'Hug. Em va agradar el primer dia que em van regalar un cotxe elèctric. Una estrena memorable en aquesta cançó que ha escrit el Daniel Ruiz. Que es diu Samba, Samba, Samba
bravo. Bravo, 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 no? De veritat, bravo, no? A veure, un aplaudiment, bravo. A veure, jo, si aquests senyors tan amables em deixen passar, la cosa és que els he de dir una cosa molt important, no? Cal que us aixequeu, no, jo ja passo. A veure, us he de dir que si avui heu vingut aquí a sentir grans obres mestres, no heu vingut al lloc correcte. Em sembla que al concert d'avui només sentireu cançonetes com aquesta. Estrenes, no? Li diuen? Un concert d'estrenes. No, és una gran idea. De debò, no, jo no la critico. El que passa és que també us he de dir que és una d'aquelles idees, no?, que es tenen a final de curs. El claustre del juny, que ja venen les vacances, tot veus de color rosa, i totes les idees semblen molt bones, aparentment. A mi em consta que els professors més vanidosos ja s'estaven imaginant desfilant per la catifa vermella entrant al Teatre Auditori, congelant el somriure davant de milers i milers de fotògrafs. Jo us pregunto, a veure, algú ha vist algun fotògraf? Algú ha vist alguna catifa vermella? Perquè jo tampoc. La qüestió és que també em consta que a qui se li va acudir es va rentar les mans molt ràpid. Però ei, estrenes. Estrenes, una gran idea. Us explicaré també què va passar. Va arribar l'estiu. Va arribar l'estiu, els professors se'n van anar de vacances i ei, les vacances de professors són més llargues del normal, ja ho sabem. Se'n van anar de vacances, se'n van anar a la platja, es van posar al banyador, es van posar a prendre el sol i van dir, ei, farem un concert d'estrenes, però a mi ja m'arribarà la inspiració prenent el sol. No fa falta que m'enduqui pentagrama, ni que m'enduqui llapis, ni que m'enduqui res. Per què treballar? Si prenent el sol segur que et ve la inspiració. I si no, ja m'ho dictaran les muses. Quins nassos! Ja m'ho dictaran les muses i les muses vinc a treballar. I a sobre no ens paguen lo suficient? Tu creus que m'he hagut de passar tot l'estiu, tot l'agost, mentre aquests penques feien vacances, dictant-los les melodies més boniques, les harmonies més precioses, a sobre perquè diguin que el concert és seu. La compositora de la següent peça, per exemple, la Gemma Navarro, em va trucar un diumenge d'agost, que dius, Gemma, si tu fas vacances, jo potser també em vull fer. Però no, les muses no tenim vacances. Em va trucar i em va dir, mira, és que estem preparant el concert de Nadal i encara no he escrit res. D'aquí una setmana he de presentar l'esborrany, no? Necessito que m'ajudis a fer una peça. Jo li vaig dir, vale, Gemma, com ha de ser aquesta peça? Em va dir, mira, una peça que no sigui molt difícil, però que tampoc sigui molt fàcil, saps? Com així adaptable a l'alumne. Li vaig dir, bueno, vale, Gemma, però quants alumnes? I em diu, no ho sé, depèn de la matrícula. I jo, vale, Gemma, d'acord. Doncs més o menys quins instruments? Mira, pel grup de vent, però és que els instruments tampoc els sé. Li vaig dir a Gemma, jo soc musa de la inspiració, però tampoc faig miracles, com t'ho explico. La qüestió és que de tot això en va sortir la següent estrena, El tren del blues. I en teoria està escrita per la Gemma Navarro.
primera estrena fent l'arbre de Nadal. A vostès s'estrena posar tomacat a la pizza de la meva mare. El primer dia que vaig fer un triple i em vaig posar molt content. Que a mi em va agradar quan vaig anar a ser Halloween. Em vaig estrenar el meu piano. La llibreta en clau. El primer cop que vaig tocar el trombó. Agafar una nina, m'agrada molt jugar amb ella. L'estrena d'Anna Saltin. Era una palilla. La primera vegada que m'he estrenat unes sabates de futbol sala. Quan vaig estrenar el pati de segon. Quan vaig estrenar el meu àlbum Pokémon. Jo ho vaig estrenar a Andorra. A Tailàndia. La primera vegada que vaig veure un saxo. I em va agradar quan vaig veure com feien pràctiques als bombers. Quan es van estrenar les espurnes de Granollers. Menjat-ne amb la meva mare. Quan jo vaig veure la meva primera vegada Willy Fox. A mi em va agradar quan vaig estrenar unes bambes. Quan em vaig estrenar a tocar la neu. La meva estrena quan vaig dormir amb el meu cosí a casa meva. Em va agradar com va fer el 9 anys i em va regalar els gegants de Granollers. La meva estrena va ser com vaig anar als cavallitos. Fer de pastisser amb la mama. Em va agradar molt el primer dia que vaig tocar la flauta. Una estrena memorable. Aquesta és la cançó que escric, la que ma Maria Navàs diu tinc sabates noves.
La peça que acabeu d'escoltar forma part dels focs artificials de George Frederick Handel. La seva estrena va ser un autèntic desastre. Pareu atenció. Estrenes històriques. 27 d'abril de 1749, Londres. Tot va començar quan el monarca es va entossudir a organitzar una festa. Havia de ser la més gran que mai s'hagués vist. Per això va fer construir un edifici immens de fusta on celebrar-la i va encarregar uns focs artificials espectaculars. Música. També volia música, tocada per una gran banda d'instruments de vent i tambors. Durant mesos no es parlaria d'altra cosa. I va arribar el gran dia. La festa va començar amb una obertura inicial solemne i pomposa. Entusiasmat per la perfecta sincronia entre els focs i la música, el públic va esclatar amb uns «oh» d'admiració que van fer estarrufar el monarca. Just en aquell moment, una guspira impertinent va encendre els coets i els petards més aviat del previst. En un tancar i obrir d'ulls, el cel es va tenyir de 1000 colors i explosions eixordadores que, per desesperació de Handel, van fer que no se sentís ni una nota de la peça triomfal que havia de ser el colofó de la nit. Però això no va ser tot. La guspira d'un dels coets descontrolats va acabar encenent el sostre de fusta del nou edifici. El so d'admiració del públic s'havien convertit en crits de pànic. Des de l'exterior de l'edifici, el rei, que evidentment havia sigut el primer en fugir, veia enrabiat com el seu caprici es feia cendres. L'endemà, a Londres, tothom parlava de la desastrosa festa del rei. De fet, durant mesos no es va parlar d'altra cosa. Molt bé. Esperem que amb la següent estrena no cremem aquest teatre. La següent cançó l'ha escrit la Marta Poal. La Marta és un personatge, ella va sobrada d'inspiració. No l'he hagut d'ajudar en aquest sentit, l'he hagut d'ajudar en un altre. La Marta em va trucar també a mitjans d'agost, però la seva trucada va ser estranya. No va ser com cap altra trucada que hagi rebut jo mai a la vida. Recordo que quan vaig agafar el telèfon no deixava de sentir so de canons i d'espases i jo li vaig dir, a veure, Marta, què està passant? I ella em diu, hi ha un motí, traieu-me d'aquí! Perquè té tanta inspiració que fins i tot en moments d'emergència és capaç de fer-te un rodolí. I jo li vaig dir, a veure, Marta, no entenc què t'està passant. I diu, soc al Peloponès, però els pirates encara no m'han fet res. Jo li vaig dir, a veure, Marta, què coi fas al Peloponès? Perquè jo, per molt que sigui una musa de la inspiració, em sap molt greu, però en moments d'emergència jo no sé rimar. I la tia em diu, fent un poema, vaig veure que cantaven amb gran emoció i em va venir un glob d'inspiració. Vaig pensar, per què no en faig una cançó? I em vaig colar al vaixell pirata com un polissó. Jo li dic, a veure, Marta, com pot ser que et fiquis en aquestes situacions? Jo què havia de fer? Deixar-la al Peloponès? No, doncs no, la vaig anar a recollir, la vaig salvar i d'aquesta feta, d'aquesta història estranya, en va sortir la propera estrena, Pirates.
Molt bé, oi que són boniques les cançons de la Marta? Jo crec que acabo de decidir que quan deixi de ser musa, quan em jubili, crec que em faré pirata. Us he de dir una cosa. La Marta, tu per molt que la salvis d'una situació, ella sempre ha de tenir una aventura. Quan la vaig salvar del Peloponès, el primer que va fer és, en teoria, anar-se'n a descansar a la muntanya. Què passa? Que la Marta, amb ella sí que li sobra inspiració. De qualsevol cosa te'n pot fer una cançó. Mira, ara sí que he sabut rimar. Se'n va anar a l'arbre, va veure que hi havia tota una esplanada, un lloc on ajeure's tranquil·lament, i va veure que aquell arbre tenia les fulles d'una manera especial, com platejades i daurades, i va dir: em sembla que a aquest arbre li agrada el caloret mediterrani, em sembla que li agrada la rumba. I d'això també em va fer una cançó, L'arbre generós.
pandereta. A mi em va agradar quan vaig fer la meva festa amb els amics. Quan comencé a estrenar el violí. La meva àvia m'ha posat un niño de balons. La primera vez que aprendí a esquiar. También me ha encantado mucho la primera vez en que aprendí a patinar. Vaig anar a un cumple i un altre cumple. La primera vegada que vaig tocar la bateria. És la primera vegada que he estat a quedar dolça. Em va agradar molt el dia que els Reis em van portar un puzzle de Disney Plus. Hem anat a la platja. La meva estrena quan vaig fer ball. M'agrada el tren de joguina. Quan vaig tocar la guitarra. El meu estrena quan vaig anar al Caribe Aventura. L'altre dia em van comprar una nena. Quan em van regalar la tovallola. No me va agradar molt ir a patinaje artístico. A mi m'ha agradat molt estrenar fent les galetes amb la meva mamà. Em va agradar molt quan em vaig estrenar tocant amb els bonsais. Quan em van regalar els Reis les pistoles de Fortnite. Vaig veure la platja. A mi em va agradar molt el dia que els Reis em van portar un cotxe de joguina. Al meu col·le he vist un teatre que m'ha gustat molt. Vaig estrenar les meves dues cartes Pokémon. Había ido a la biblioteca y me gustó mucho. Yo me monto en avión para ir a París. Em va agradar molt la meva natació. Ir a otro mundo. A ir de viaje me gusta ir mucho. Quan vaig estrenar el meu a Cuba. Pues he ido en coche de base a París. Quan em vaig començar a estrenar a l'oboe. Un dia vaig anar a Pamplona i vaig tenir una nova casa. Em va agradar molt el dia que vaig anar a l'avió. Em va agradar molt fer manualitats. Quan havia estrenat la cara de Minecraft. Quan vaig estrenar el meu diari. A estrenar a fer galletes. Un dia vaig anar a la Palma amb avió i em va agradar molt. En el cinema, en els meus terminis. El primer cop que vaig anar amb avió i el primer cop que vaig anar al castell de Cardona. Fem cuidar de la tortuga. Una època he anat un cop a la parc. Anar amb autocar. Una escena m'agrada aquesta cançó que ha escrit la Marta Boal. Es diu...
Senyores i senyors, d'en Martí Ventura, que el teníem assegut al piano aquí fa un moment, no vaig rebre cap trucada. I he de dir que durant uns instants em va fer il·lusió. Vaig dir, mira, fixa't tu que en aquest conservatori hi haurà algú amb il·lusió i amb ganes de treballar. Finalment, no? I ara fa 4 o 5 dies rebo el programa demà, me l'envia l'Anna Maria i dic, clar, no, si ara ja ho entenc tot. El mestre Ventura, director de la Big Band de Granollers, va i li diuen que escrigui una cançó per un concert d'estrenes i li encoloma el mort en un alumne seu, a l'Armand Aguilera. I ell, ell ja ha fet la seva feina, l'excusa perfecta, alta pedagogia. Ja teniu a tot el professorat aplaudint la idea, és que som un centre de referència. No, és que això és un exemple de bones pràctiques. Si és que donem tantes oportunitats i tant valor als alumnes. Així és com la cançó que sentireu a continuació no és del Martí Ventura, és de l'Armand Aguilera, un alumne seu. Però el més fort és que això no s'acaba aquí. Aquesta història encara té un gir inesperat. I és que l'altre dia el Martí em va explicar que ell té un hortet a Palou, el Martí, i es veu que mentre estava regant els tomàquets, de sobte va sentir com una veu fantasmagòrica que deia «Martí, sóc el diable!» I es veu que el Martí es va quedar així, no? Com fa ell, es va quedar així, astorat, i va dir «Què és això?» Però es veu que es va quedar astorat no per la connexió fantasmagòrica, perquè es veu que això els músics de jazz ho tenen molt per la mà, sinó perquè aquella veu no el transmetia a l'infern, es veu. Era una veu que el feia pensar en Granollers, que el feia pensar en la Porxada, en l'Esbart d'Ensaire, a la porta del Teatre Auditori, en el concert de Nadal de l'Escola de Música. I el Martí va fer «Vicenç Sáez? Ets tu?» I la veu fantasmagòrica es va posar a riure i li va dir «Va, ja està, Martí, m'has enxampat, et volia fer una broma però ja veig que no m'ha sortit bé. Va, tio, escriu una cançó pel concert de Nadal, que no costa tant, si els músics del jazz us passeu, què, el 80% de la cançó improvisant? No ha de ser tan difícil, no? Va, escriu-ne una i si l'escrius me la dediques. I a més, acaba-la així com a mi m'agrada». I així va ser com el Martí Ventura, en comptes d'inspirat per una musa, va escriure la propera estrena que sentireu ara, la de Després, de l'Armand Aguilera, en honor al Vicenç i recordant-lo. Vicenç, els de l'Escola de Música, també et trobem a faltar. Així doncs, primer Song for Praga, d'Armand Aguilera, i després la peça del Martí Ventura.
La peça que escoltareu és una selecció d'àries del Barber de Sevilla de Gioacchino Rossini. I la seva estrena, encara que sigui una obra mestra, va ser un autèntic desastre. Pareu atenció. Estrenes històriques. 18 de febrer de 1816. Roma. El duc Francesco Cesarini Sforza s'enfila per les parets. Avui és l'estrena de la nova òpera del maestro Rossini i els decorats no estan acabats. Colla d'inútils, per què carai ha de treballar amb un equip de babaus? Ell no és un home qualsevol, és un duc, l'empresari del teatre Torre Argentina de Roma. Ell és un home important. Quan un emissari informa al duc que finalment un parell de cantants que havien d'actuar a l'estrena no ho podran fer, l'home important comença a suar, perquè els ducs també suen, esclar. I la cara se li envermelleix i comença a sentir un formigueig al braç esquerre i un dolor agut al pit. Senyores, senyors, els ducs, per importants que siguin, també tenen atacs de cor. 20 de febrer de 1816. Roma. Avui sí, l'estrena s'ha hagut de posposar per la mort del duc, però, de fet, sort n'hi ha hagut. Ara, els decorats ja són a punt i tots els cantants més o menys se saben el paper. Però la nit de l'estrena no comença bé. El cantant que cantava una serenata acompanyant-se amb una guitarra se li ha trencat una corda i la gent riu. Ara, de manera absolutament inoportuna, un gat negre creu a l'escenari. Però espera, el baríton, un home tan gros com maldestre, s'ha entrebancat, s'aixeca com pot i canta l'ària mentre li surt sang del nas. Ja ho veieu, fins i tot les obres mestres poden tenir estrenes desastroses.
Molt bé, doncs tal com us he dit abans, perquè es pugui dur a terme un concert d'estrenes, normalment fan falta 2 ingredients que són indispensables. El primer, una mica d'inspiració, i el segon, algú que tingui ganes de treballar. Normalment aquesta feina la fan els compositors, amb una mica d'ajuda de les muses, és veritat, però, com podeu veure en aquest cas, en el concert d'avui la feina l'he hagut de fer tot allò. En realitat, si us soc sincera, falta un tercer ingredient que encara no hem comentat. I aquest tercer ingredient jo crec que ja esteu molt familiaritzats, perquè aquest tercer ingredient sou vosaltres, el públic. Sense públic no es pot estrenar una obra. I no feu aquestes cares perquè ara us toca el rebre. Fa anys que volto per les platees i crec que ja m'ha quedat bastant clar el tipus de persona que està en un dia com avui assegut en una d'aquestes cadires. La gent que us deixeu el sou per seure durant 2 hores en cadires incòmodes i que apreteu els genolls així per cabre-hi. Aquí va, doncs, una dissecció sense miraments del tipus de persones que sou. Mireu fixament. Públic desorientat. És això, fila 7, seient 4 de la zona A, secció nord. Això és secció sud. Hosti, perdona. Públic penedit. Perdona, Perdona. Merci. Públic que té fred. Públic que té calor. No tens calor? Públic entès. Públic molt entès. Públic que no s'hi veu. Públic que no s'hi veu gens. Públic satisfet. Públic molt satisfet. Públic immensament satisfet. Públic pandèmic. Escolta, que bé això de poder tornar a anar a un concert, amor meu. Jo ja en tenia unes ganes. I tant, carinyo. Encara que tinguem 327 cadires de separació, és molt romàntic. Públic cansat. Públic molt cansat. Públic molt i molt cansat. Públic lector. A mi la veritat és que m'agrada més el llibre. Públic que ha tocat la peça. Públic amb bebè que plora. Públic que es queixa del bebè que plora. Públic ballador. Públic impacient. Públic que ha dirigit la peça. Públic comentarista. Aquesta peça és brutal. Hi ha un moment del desenvolupament que fa com un gir, que és brutal. Ja ho has de vist tots. Públic impresentable. Públic molt impresentable. Hola, perdona, és que estic a un concert. Sí. No, sí, venim després, Sí, ja porto jo les postres. Vale, merci, et deixo, Adéu. Públic insultantment impresentable. Públic tuberculós. Públic tuberculós llaminer. Públic de Granollers. Fantàstic, aquest concert. Hosti, com es nota que Granollers és terra de músics. Públic de l'Escola de Música de Granollers. A veure els contrabaixos. Pauet! És mono,
Ai, que bé. M'agrada que ja tocat marxem, no? Aquests concerts superllargs. A part, ara diuen que en toquen una que es diu Tocs de fusta, que és del fundador de l'escola, el Josep Maria Rovira. Anem.
Molt bé. Us ha agradat aquesta peça d'en Jordi Masó? A veure, Jordi, que t'he vist per platea. Què? A qui et penses que enganyes? A mi definitivament no m'enganyes, perquè això el que era un refregit de cançons de música popular, us n'heu adonat? Això és el que passa quan deixes que un pianista composi per una orquestra de corda, que a sobre ho titula Cançó i dansa, com si fos Frederic Mompou. A veure, jo no m'hi faré mala sang. Ja estem, jo me'n vaig de vacances. Jo ja li he dit a l'Anna Maria, res de concert de primavera, res de concert de final de curs. A mi que em deixin tranquil·la, que jo ja he treballat prou. A més, el Nadal a les muses ens encanta perquè són temps tranquils. La gent està a casa seva cantant el fum-fum-fum i el Sant Aní, no volen música nova. La gent se'n va al teatre a sentir grans valsos o a veure els pastorets que es fan cada any. És un temps tranquil, jo puc pujar al cel tranquil·la, a menjar ambrosia. Però no feu tanta cara de felicitat que encara falta el tutti final. De fet, ara que no em senten, us diré que els he fet una petita jugada. Els hi colaré una cançó que en realitat ja van tocar fa 5 o 6 anys, que és una cançó de la Marta Poal, i que es diu Un món nou. Però com que es diu Un món nou, els diré que és una peça nova. I em colaré una estona a cantar també. Així que, estimat públic, gràcies per arribar fins aquí. A tots els que no us heu aixecat quan ha acabat de tocar el vostre fill perquè us ha fet vergonya pel vídeo, gràcies per quedar-vos fins al final. Tot i que sigui un concert molt llarg. Però ja està! Bon vent i barca nova, tot i final, i ens n'anem a casa. Esperem que hagueu dit molt del concert. Diu el diccionari que un final és la fi d'una cosa, quelcom que acaba o clou. I entre aquella tirallonga d'exemples que hi ha per ajudar-te a entendre la definició, hi llegim l'escena final d'un drama, l'examen final, el judici final. I és clar, després de llegir-ho, és inevitable agafar l'atac de pànic habitual de quan acabes la darrera nota d'una estrena. Haurà agradat? Aplaudirà el públic? Normalment l'aplaudiment no falla mai, perquè l'ésser humà tendeix a ser políticament correcte. I en aquest cas, per l'artista, és una sort, no ens enganyem. Per tant, ara ja tenim el públic aplaudint i aquell artista de l'atac de pànic saluda seguint els protocols. Però, és clar, mentre fa la reverència no pot evitar preguntar-se si aquell és un aplaudiment sincer, de públic satisfet, o és senzillament un aplaudiment de circumstàncies, de cortesia. Heus aquí el judici final. Ja ens ho deia el diccionari. I tornant al diccionari, ens explica que un comiat és l'acció de saludar-se quan algú se'n va, i afegeix que un comiat també és la llicència o permissió de partir, d'anar-se'n. Així doncs, abans de donar-vos permís per aixecar-vos de la cadira i tornar cap a casa, us demanarem que traieu les mans de la butxaca i feu uns quants aplaudiments mentre nosaltres mirem d'encabir a tota aquesta colla de joves músics a dalt l'escenari per fer la traca final. Així doncs, i sobretot, un aplaudiment per l'autèntica, inigualable musa, l'actriu Anila Pedrós. Un altre aplaudiment ben sonor per tot l'alumnat que ha participat en aquest concert. Una generosa ovació per les professores i professors que han sacrificat les llarguíssimes vacances d'estiu per compondre les estrenes d'aquest concert. Daniel Rubies, Marcos Lopetegui, Marta Poal, Martí Ventura, Gemma Navarro, Jané Salicru, Jordi Masó i Joan Vidal. I un fort aplaudiment per l'Armand Aguilera, alumne de l'escola que també ha compost una obra per a aquest concert. Gràcies, Armand! I, és clar, uns quants aplaudiments més per tot el claustre de professors i professores, especialment els responsables de les orquestres, cors i conjunts instrumentals. Un fort aplaudiment per la Montserrat Rof i la Paqui Luque. Sort en tenim. Un altre pels tècnics i el personal del teatre. Moltíssimes gràcies. I un de ben especial per en Vicenç. Avui t'hem trobat a faltar entre els passadissos del teatre. I va, sí, també, un aplaudiment per vosaltres, mares, pares, avis i àvies, germans i germanes i tots els que heu omplert la sala avui.
Sou, sense cap mena de dubte, un públic excepcional. I confiant que aquests aplaudiments hagin durat prou perquè tothom ja tingui un lloc dalt de l'escenari, ens acomiadem dient-vos que l'any que ve us esperem aquí. Nosaltres hi serem segur. Moltes i moltes gràcies.